aquí estem ficant unes rampes de canyís, que és perquè cauen diversos tipus d'aus aquí a les canals estos de formigó, i perquè puguen pujar i els depredadors no siguin tan efectius, no es puguen agarrar tan fàcilment, doncs fiquem aquestes rampes perquè aquestes aus puguen sortir i puguen fer cap altra vegada als mateixos arrossals. Em sembla que enguany que això és una iniciativa de lo que és la representació territorial de la Federació Catalana de les Terres de l'Ebre. És una iniciativa que ja porteu molts anys fent-la. Sí, és una iniciativa que ja portem diversos anys fent-la, conjuntament amb el Parc Natural, i bueno, cada any anem intentant salvar el màxim número d'aus possibles i fent aquestes actuacions. Hi ha rampes de diversos tipus, hi ha rampes que són de fusta, hi ha rampes que són, com podeu veure, de canyís, i ara el que estem intentant introduir és rampes de formigó ja perquè no s'hagi de tindre tots els anys llevar i posar, llevar i posar. És més, les actuacions que està fent aquí al Delta per part de l'administració i les comunitats de regants és que ja, quan fan una construcció nova d'un regadiu nou, ja intenten ficar el que és la protecció de la fauna, perquè els animals que caiguen a l'aigua